Bueno, al final és una victòria, no? És el que necessitem. Ens hem d'acostumar des d'allà a guanyar, a ser protagonistes en el partit. Sí que és veritat que al final Les Palmes és un equip que manté molt la possessió, has de córrer bastant darrere la pilota. Jo crec que ha sigut una bona prova per adquirir nous contextos i al final doncs, traiem pues, un balanç positiu, no? Al final amb una victòria. És important, no? Anar sumant. Sí que és veritat que ha sigut una jugada així una mica estranya del porter, però bueno, al final és anar sumar minuts i sumar doncs, sensacions. Al final, en aquest tram de temporada, no? És anar agafant sensacions, adquirint els conceptes, no? que el míster vol, però sí que és veritat que evidentment doncs, em trobo còmode, no? amb el que demana. Encara queda moltíssim, òbviament, però bueno, a poc a poc. Treballar amb victòries sempre és molt més fàcil, quan surten les coses, i sobretot amb victòria, doncs és molt més fàcil treballar, veus el resultat més ràpid, però bueno, ja et dic, no? Al final és un amistós, és important guanyar, és important acostumbrar-se a guanyar, i ja està, no? I seguir en aquesta línia.